lletra, amb Vicent Ussó. Hola, Vicent, benvingut. Hola, gràcies. Tècniques narratives i curiositats en la bona lletra. Què proposes avui? Avui és difícil, Avui parlarem de pauses. De pauses. Bé, comencem parlant un poc de que el lector actual tolera malament els fragments descriptius molt llargs, no? Té molta informació, no li cal moltes vegades que, com en el segle XIX, que li ho expliquem tot, per tant ho tolera malament. En canvi, les descripcions són necessàries, és a dir, el lector també no vol aguantar, pot ser un bloc molt gran de descripcions, però sí que vol saber on passen les coses, no? Vol conèixer el context, i a més el context li ajuda a donar-li profunditat a la història. Doncs, en aquest sentit, les pauses són una ferramenta absolutament impagable per dibuixar el context sense que el lector se n'adoni apenes, no? I també poden fer servir un altre tipus de pauses de les que parlarem al final per a que el narrador introduïsca comentaris personals, diguem-ho així, no? Per a que diga la seua, no? Exactament. Així que, què feu en les pauses? En les novel·les, a veure què feu. Doncs comencem un poc per definir l'escena o per redefinir-la, perquè ja la vam comentar en algun programa anterior. L'escena és aquell moment en què veiem el que fan els personatges i està constituït per 3 elements, que són el marc, que són els elements fixos, els mobles, els paisatges, les muntanyes, etc. L'atmosfera, que són els elements sensorials, la llum, etc. I l'acció. Els 2 primers configuren l'escenari i sobretot l'acció, que és el nucli, diguem, de l'escena, que són tots els fets i tots els diàlegs que es produeixen. L'acció és insubstituïble, evidentment, però com dèiem abans, l'escenari també cal recrear-lo d'alguna manera. Tindríem una primera opció molt elemental, i és que comencem per descriure el marc. Has d'explicar on estan les persones, on transcorre aquesta acció. Per a que el lector s'ubique, no? I la descripció la manera més elemental de fer-ho seria començar per la descripció del marc. Quan hem situat el lector en el marc, li diem quina llum n'hi ha, quins olors se senten, etc., l'atmosfera, i quan ja hem acabat amb tot això, fem un clic i com si estiguérem en un rodatge posem en marxa els personatges. Però allò no és l'ideal. Per a un rodatge pot ser sí, per a una escena literària no és l'ideal. Ben al contrari, l'escena ha de ser concebuda... Perquè quedaria massa llarga la descripció, sí, no? I a més es veuria clarament els 3 blocs, i això resultaria... La millor manera és, diguem, integrar-ho tot, entrellaçar l'escenari, diguem, en l'acció, de manera que l'escena siga concebuda com un tot únic, no? Per tant, seria la millor solució per a fer això, i la ferramenta que tenim per aconseguir això són les pauses descriptives. Molt bé, i ara m'explicaràs què són les pauses descriptives. Ho intentarem. Les pauses descriptives són suspensions momentànies de l'acció, és a dir, estem narrant uns fets i de sobte parem i introduïm una pinzelladeta de descripció d'un moble, d'un escenari, del que siga, no? I continuem amb l'acció. Per tant, l'acció s'interromp, en teoria, el temps de la història, és a dir, el temps dels fets que anem explicant, s'apara i el lector hauria de pensar que està en un moment en què no corre. En canvi, no se n'adona perquè com que de seguida tornem a l'acció, diguem, ho entrellacem tot i per tant no se n'adona i el ritme no se ressenteix, és a dir, no tenim la sensació que s'ha aturat la història. Per això ho hem d'integrar perfectament dins de l'acció, per a que el lector tingui aquesta sensació, i fins i tot podem fer-ho servir per a quadrar el temps de la història amb el temps del relat. En una escena és fonamental per a que el lector veja que allò que estem explicant li està passant davant seu, com si estiguera al teatre. És fonamental que el temps dels fets, el temps de la història, coincidisca més o menys amb el temps que li costa de llegir, que és el que anomenem temps del discurs. Per a quadrar això, de vegades en fets que s'expliquen molt ràpidament, i diguem que el lector tindrà la sensació que corren molt de pressa, va molt bé introduir pinzellades descriptives per a quadrar el temps de la història amb el temps del discurs. Molt bé, i això seria una de les funcions de la pausa descriptiva? Sí, seria una de les funcions de les utilitats o dels usos que podem donar-li. Té 3 avantatges o 3 funcions fonamentals sempre en el context d'una escena. La primera és, com ja hem dit, que compacta el text, per tant integra molt millor escenari amb acció. La segona és que alenteix molt menys el ritme que no un bloc descriptiu, i per tant la lectura es fa més dinàmica. I la tercera és que també podem utilitzar-la per a centrar l'atenció en algun objecte, en alguna part del marc, etc. L'inconvenient que té és que no permet, com que són pinzelladetes i no podem introduir-ne moltes perquè si no el lector sí que se n'adonaria, l'inconvenient que té és que no ens permet introduir molta informació. Però el més oportú seria que escoltàrem un fragmentet i aleshores ens adonaríem perfectament de com són. Josep, amb esforç, girant el cos, va aconseguir traure una altra vegada la llanterna que havia guardat a la butxaca de darrere dels pantalons.
La va encendre i va passejar la llum pel terra que tenia al davant. Hi havia papers tirats, caixes de cartró, algunes rebentades, tot cobert de pols. Uns metres més enllà va distingir el que li van sembrar les potes d'una cadira. Va pujar lleugerament el focus. De fet, era una cadira. Semblava en bon estat. El seient, el respatller i damunt d'ella, penjant del sostre baix, hi havia una bombeta sense pantalla. Com en la conservadoria general, va pensar en Josep. Va dirigir el focus cap a les parets del voltant. Li aparegueren en balums fugitius d'estants que donaven la volta a tot el compartiment. No eren alts, ni podien ser-ho degut a la inclinació del sostre, i estaven sobrecarregats de caixes i muntanyes d'informes de papers. I qui doncs és? És el gran José Saramago en tots els noms, una de les seues novel·les més extraordinàries, i el protagonista, en l'escena que hem vist, entra per la nit a un edifici, està fosques per tant, i remena, diguem, un despatx d'oficines. Com dic, està tot fosc, ell porta una llanterna, i el narrador va descrivint, és a dir, va introduint les pinzellades descriptives a mesura que el personatge va enfocant determinats aspectes de l'escenari. Efectivament, perquè té la virtut que el lector descobreix l'escenari al mateix temps que el protagonista, per tant, la informació descriptiva, les pauses descriptives s'introdueixen perfectament lligades en l'acció. Jo no conec un altre fragment on tot això estigui integrat d'una forma més extraordinària i més dinàmica. Clar, i per això l'has triat. Clar. Doncs ja sabem què són les pauses descriptives i suposo que ara explicaràs què és una pausa digressiva. Correcte, ara ens anem a les pauses digressives que tenen i no tenen que veure amb les descriptives, és a dir, tenen que veure en el sentit de que també són pinzellades, però no en quant a la funció. Abans introduïem elements descriptius del marc o de l'atmosfera, ara interrompim l'acció per a introduir un comentari personal, podem dir, del narrador. Si ho fem bé, també l'aturada del ritme serà imperceptible. De vegades, segons quin siga el narrador, ni tan sols ens adonarem que allò que ens ha dit seria una opinió del propi narrador, que li furta en aquell moment el protagonisme als personatges, i per tant, com dic, si està ben integrat ens passaria tan desapercebuda com una pausa descriptiva. Podem escoltar també un altre fragmentet, crec, i veurem a veure si els nostres lectors són capaços de trobar una pausa descriptiva i una pausa digressiva. Una de cada manera. Molt bé, escoltem-ho. El vell venerable porter va obrir la porta d'un garatge que era també taller mecànic, i entrava una llum blavosa matinal diagonal baixant d'una alta finestra, i un monjo de barba negra protegit amb davantal de cuir i amb pantalla de vidre violeta soldava metalls alçant un gran esclat d'espurnes. Separà el raig blau del soldador, apartà la pantalla i els va saludar amb un somriure i una inclinació de cap. No té cap necessitat de trencar el rigor del silenci. Després va tornar a la seva obediència de ferro. A veure l'examen. El fragment és també del també gran Joan Francesc Mira, de la novel·la Purgatori. Descriu un moment de l'estada del protagonista en un taller mecànic d'una cartoixa, d'un convent. Està descrivint el marc i l'atmosfera, no? I fa fins i tot una pausa digressiva. La pausa descriptiva seria el moment en què diu i entrava una llum blavosa matinal diagonal baixant d'una alta finestra, és una pinzellada que s'intercala entre l'acció, i la pausa digressiva és quan diu no té cap necessitat de trencar el rigor del silenci, que és una opinió del propi narrador que qualifica l'actitud del monjo i per extensió del seu orde, dels cartoixans. O sigui que en este exemple, quan tu dius la pinzellada, quasi passa desapercebuda, no és que el narrador aprofite per a fer la seva gran explicació. No, les pauses no han d'aprofitar per a que el narrador faça grans intervencions, sinó per a que subtilment ens indique coses, no? El que passa és que sí que hi ha narradors que utilitzant la pausa descriptiva la porten a l'extrem, l'amplien, diguem, ja no són pauses pròpiament dites, i el que fan són fer intervencions en les que criden l'atenció del lector sobre diferents aspectes. Ja no podríem dir exactament que és una pausa, esdevindria millor una marca d'estil, que és el que en l'arquitectura de la ficció anomena el narrador intrus modern. Modern perquè... Que a tu t'agrada, eh? A mi m'agrada, i en determinades novel·les, en altres és més complex. Però té, diguem, és un intermediari que s'estableix entre els fets i el lector, i per tant té l'inconvenient que si no està ben gestionat els fets li poden quedar molt lluny al lector, precisament perquè ja no estem en una pausa, sinó que la intermediació del narrador és molt, molt evident. També té una altra virtut, i és que quan els fets són molt durs
el fet que el narrador s'interpose com una barrera entre el lector i els fets també els pot suavitzar i els pot fer més digeribles per al lector. En tot cas, el que és important sempre, sobretot quan es fa de notar, diguem, és que la veu del narrador siga suficientment suggestiva com per a enamorar d'alguna manera o seduir, si no, el lector, i per tant ja tant se val allò que li expliquen que ens ho creguem tot. Exactament, i assistirem, diguem, a les digressions o a les explicacions amb plaer o amb gust, no? Doncs ja sabem com emprar les pauses, o com ho feu vosaltres, almenys. Molt bé. Moltes gràcies, Vicent. Fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve.